El 4 de desembre de 2017 i després de la dura derrota a casa amb el Figueres, Albert Càmara anunciava la seva decisió de deixar l'Esport Club Granollers i ho feia manifestant també el seu descontent amb la plantilla. Algú pensarà que deixo el club en una situació difícil, sí, ho sé, però jo, si no creu el que està dintre del terreny de joc, no creu en les coses que es diuen i no creu en les coses que es fan, al final tens que prendre una decisió i potser és el millor pel club. Ojalà que el que vingui tiri això endavant, però jo crec que si veure els últims 15-20 minuts de l'equip a dintre del camp a mi em fa molt de mal. I un entrenador ha de ser conscient que no es pot permetre aquestes coses i possiblement tingui que venir un altre. Només tres dies més tard es presentaria oficialment el seu substitut. Josep Solivelles agafaria les regnes de l'equip el 7 de desembre i amb només un mes ha capitanejat els canvis que s'han produït dins la plantilla granollerina, tal com ja apuntava el dia de la seva presentació. Sí que, lògicament, estem oberts a fer canvis, estem oberts a fer incorporacions i crec que és necessari. Crec que és necessari canviar algunes peces, reforçar l'equip, que entri gent, no sé quants, però algú de gent nova que potser canvi també una miqueta la dinàmica o el pensament o la pròpia situació i la comença del vestuari. Aymar Moratalla, Manu Moreno, Edu Domingo i Javi Sánchez han causat baixa i deixen l'Esport Club Granollers. Per contra, el club ha anunciat l'arribada d'un migcampista, el jugador procedent de Palamós, Narcís Barrera, i la cessió fins a final de temporada d'Albert Grault, procedent del Terrassa. Canvis que han de contribuir a canviar radicalment el rumb aquesta temporada. Els de Solivelles, que van caure en la primera jornada de la segona volta al camp del Sant Feliuenc, són, a dia d'avui, penúltims amb només 13 punts.